Les restriccions d'aigua en usos urbans en municipis que es troben en estat d'alerta ha provocat canvis en la periodicitat i la quantitat d'aigua que es dedica en aquest ús. Per aquest motiu, des de Castelló 2000, els recs de parcs i jardins es porten a terme només 2 dies a la setmana i en horari de menor insolació, de 8 al vespre a les 8 del matí. A més, per tal de fer un ús racional i eficient dels recursos hídrics del municipi, es substitueix l'aigua potable per aigua del subsol, ja que la qualitat de l'aigua no és per al consum humà, sinó per al rec de l'Arbrat i dels parcs i jardins de Castelló d'Empúries i Empúria Brava. De la mateixa manera, des de CNET, per minimitzar el consum d'aigua, s'han suprimit les neteges amb mànega, aigua corrent, i s'ha reforçat la neteja amb hidronetejadora autònoma, un sistema d'alta pressió que optimitza el consum d'aigua. Amb l'hidronetejadora autònoma, equipada sobre un vehicle lleuger, es pot arribar a qualsevol punt del nucli urbà, substituint la neteja amb mànega per un sistema d'alta eficiència. Amb aquest servei es permet garantir la neteja viària, especialment en sectors problemàtics, a causa de la presència de miccions de gossos, excrements de colom, àrees d'aportacions de residus i taques en paviments. Recordem també que el rec de jardins particulars es poden portar a terme, com a màxim, 2 dies a la setmana i tenint en compte l'horari de menor insolació i adaptant-se a les condicions de temperatura i humitat. En aquest sentit, les restriccions en estat d'alerta afecten també l'ompliment de les piscines o la neteja de vehicles, entre d'altres.